Bufar i fer ciència. Per fer sonar un instrument necessitem produir una vibració. Quan toquem un violoncel, per exemple, són les cordes les que vibren. D'un tambor només ho fa la membrana. Quan toquem un plat, en canvi, vibra tota la superfície. Però, i en el clarinet? Ai, quin parell, és que se us ha d'explicar tot. El clarinet té una llengüeta que quan bufes vibra i produeix el so. Mireu la llengüeta com vibra. L'experiment de la llengüeta. Doctors, poseu-vos un davant de l'altre. I ara feu vibrar la llengua fent pets. Oh, quina pudor! He dit amb la llengua! Mira-t'ho bé, doctor, fixa-t'hi, i no et perdis cap detall, perquè així és com funciona una llengüeta. Aquest vídeo és d'un experiment, seguiu atentament les seves instruccions. En cas de dubte, consulteu el vostre músic de capçalera.